Som-hi, climogrames, representació i anàlisi. Com ja sabeu, un climograma és un tipus de gràfic que comprèn un gràfic lineal i un histograma, un gràfic de barres, i ens serveix per entendre el clima d'una zona concreta. Anem a utilitzar aquestes diapositives per veure com es fa un climograma i com el podem representar. El primer hem de tenir regla i goma, paper il·limitat o quadriculat ja ens valdria, rotuladors i colors. El primer pas serà al nostre full quadriculat construir 12 caliceres pels 12 mesos de l'any, a l'eix abscisses, a l'eix horitzontal. El segon pas, haurem de representar les dues línies d'ordenades, o les línies verticals, la de temperatura i la de precipitació. Molt important és que tinguem en compte que el valor de les precipitacions de la columna de la dreta en mil·límetres és sempre el doble que la temperatura. Què volem dir? Que si tenim 5 graus centígrads a l'eix de l'esquerra de temperatura, a l'eix de la dreta seran 10 de precipitació. El següent pas, el tercer pas, farem la línia de temperatures en color vermell. Agafem la temperatura de cada mes, si per exemple al gener són 10 graus, posem un puntet i així successivament. Una vegada que hem fet els 12 puntets, els unim. Ja tindrien la línia de temperatura. El següent pas serà representar les precipitacions en les barres. Aquí ens fixarem a l'eix de la dreta i, per exemple, si van ploure 40 mil·límetres, doncs al mes de gener farem un rectangle de 40 mil·límetres i així successivament en tots els mesos. I l'últim pas, que pot ser també el més complicat, haurem d'analitzar quin tipus de clima és i haurem de fer dos petits càlculs. Precipitació, sumar les precipitacions de tots els mesos per tenir una precipitació anual i temperatura, calcular la temperatura mitjana anual. Una vegada que tenim aquestes dades, podem consultar aquestes dues fonts que us poso aquí, que estan a SociWeb i ens explicaran quin tipus de clima és i quines són les seves característiques. Moltes gràcies per la vostra atenció. Adeu!